Novact és una organització catalana de construcció de pau que treballa amb la no violència com a eina per a la transformació social en diversos països del nord d'Àfrica o Orient Pròxim, com Iraq, Palestina o Jordània. Els diners de Casa Nostra, Casa Vostra aniran destinats a Jordània, on nosaltres treballem amb una organització jordana, Art Legal Aid, en prevenció de l'extremisme violent i en cohesió social, principalment. Específicament, aquests 30.000 euros aniran destinats a treballar amb joves refugiats sirians i jordans de les comunitats d'acollides, perquè principalment la majoria de refugiats sirians de Jordània es troben en les comunitats urbanes, tot i que també hi ha camps de refugiats. I allà es produeixen clarament contacte i conflictes entre les diverses comunitats, i el que es pretén és donar eines a aquests joves a través de tallers sobre dinàmiques, gestió de conflictes, perquè ells puguin desencaixar, desenredar una mica aquests conflictes i resoldre'ls positivament. A més, es fan tallers de sensibilització legal per informar sobretot els joves refugiats sirians de quins drets i deures tenen. I són, a més, eines que podran utilitzar en el futur, tant els jordans en la seva pròpia societat, en el seu estat, com inclús els sirians en un futur que s'espera que puguin tornar a Síria a construir la nova Síria en pau.